Molt bona tarda. Benvinguts a De la mà de la cultura una setmana més. I avui no sé com presentar el nostre convidat. Moltes vegades em passa, però avui és que és molt especial, això. Jordi Folch, bona tarda. Fa por aquesta presentació. Bona tarda. És que podríem dir polifacètic. Ets escriptor, perquè tu has guanyat. A pes de llibres, de lletres, de creativitat i d'imaginació. Important. Però comunicador, actor... Mira, tots som creatius, Mònica. Tots són eixos transversals. Tots els podem aplicar a la nostra vida. Alguns volen i els altres no en saben. Però tots som polifacètics, multifacètics i amb unes capacitats extraordinàries, perquè la creativitat ens fa rics, ens fa multiformes. Doncs bé, avui descobrireu, ho descobrirem tots, perquè bé, vens acompanyat d'alguns dels teus llibres. Literatura, a mi m'agrada perquè et vaig conèixer, et vaig descobrir amb la literatura juvenil, infantil i juvenil. Sé que has fet moltíssimes coses, que cada llibre porta tota una vida, tot un món amb ell de creativitat que no s'atura només en les lletres, però potser m'estic avançant, potser hauria d'anar una... És que esclar, és tant... parlàvem de polifacètic, de creativitat, també has estat actor, això m'agrada. Sí, per què no? S'ha d'experimentar. Sí. No s'ha de tenir mai por a fer coses noves, no? Hem d'assumir reptes, si no la vida és molt ensupida. I fa una mica de por, això de sobte llançar-se a fer d'actor. Diguem-me que l'última vegada va ser fent de Johnson, fent de mestre, amb dos doble paper, el musical Ningú és un zombi. I de veritat, quan em vaig trobar entre bombalines, com estàs acostumat a parlar en públic per la universitat, no vaig sentir res quan hi havia el taló tancat. Però quan estava dins, que m'havia de canviar d'un personatge a l'altre, vaig dir, ho vaig passar malament, vaig dir, a veure si no arribo, no? I de fet, un company, l'Eleazar, un actor magnífic, em va dir, Jordi, portes les sabates al Johnson. És a dir, canvia les sabates i em quedaven 10 segons. Allò, pànic, no? Però va ser molt maca. Molt. La veritat és que... Però ja el sentiu. Només d'escoltar-te aquesta energia, no? També parlàvem del pes d'escriptor, 28 llibres, 11 premis literaris. És la teva vida, les lletres són la teva vida. El paper... Mira, Mònica, és la meva vida, però fa uns dies pensava que si jo tingués l'ocasió d'anar-me'n cap als meus 20 anys i em diguessin, vols ser escriptor, no és que vull o no vols, ho necessites, no? Però com està la cultura a casa nostra, jo de veritat, Mònica, m'ho pensaria molt, perquè crec que no podem entrar en grans titulars així d'entrada, però hi ha gent, escriptors, compositors, pintors, artistes plàstics, que ho estan passant molt malament, no? Que no se'ls reconeix la seva feina. Per tant, ser escriptor t'omple molt, et fa molt feliç, però vigila que jo tinc molts companys i companyes que no saben com arribar a final de mes. Gent de 50 i 60 anys que a Barcelona han de llogar una habitació per pagar el lloguer. Per tant, molt bonic, però molt dur. I això no surt. I m'agrada que em convidés perquè crec que si em permets, m'agradaria fixar una mena de passepartout o marc a la nostra trobada. I marc què vol dir? Doncs dir-te, mira, quan el Jonathan Harkin arriba al castell de Comte Dràcula, el comte li diu, et convido a entrar lliurement. I ell, entra. Jo en aquest cas accepto lliurement entrar a casa teva amb la capacitat i la possibilitat absoluta d'expressar-me lliurement. Perquè moltes vegades em sento una mica com Albert Camus sobre el món de l'absurd i que no agrades ni als uns ni als altres perquè sempre dius la veritat. I escolta'm, crec que és hora de dir la veritat, no l'única veritat, sinó moltes veritats. És complicat perquè a vegades volem ser diplomàtics o volem dir les coses i no sabem com, però no és l'única veu que parla de com està la cultura, del mal que se li ha fet a la llengua i de com esteu els escriptors. És veritat, jo penso també que són moltes hores de feina i poca compensació. Exacte. En parlem ara de les dificultats de la cultura o parlem més endavant? Perquè tens una guia de preguntes, suposo, jo, com a bona entrevistadora. Més que preguntes, a mi m'agrada fer tertúlia. M'agrada que vagi sortint. Perfecte, deixarem que surti. Tenim molt de material. Ens n'anem, perquè a més hi ha un tema que m'agradaria molt tocar, no sé si voldràs parlar-ne. Parlo de tot. Heu creates? Sí. Sí, encara que sigui una pinzellada. No, m'agrada molt. Mira, a mi el que m'ha motivat molt, el que m'ha fet molt feliç és donar classes a la universitat. I de sobte un dia em va sortir a Colòmbia una possibilitat, a Bogotà, a Medellín,
de donar classes. I va ser aquell moment que em vaig associar amb un economista de Colòmbia, de Bogotà, i vam crear... De fet, els anglesos dirien you create, no? O sigui, heu creat. I de fet, vaig sovint de viatge fora del nostre país i més enllà de la península Ibèrica a donar cursos d'escriptura creativa i de pensament creatiu i innovador, que crec que és absolutament fonamental per tenir una resposta a la vida molt diferent i molt més diversa de la que tenim ara. No? Creativitat és la capacitat de generar alternatives i són necessàries sempre, sempre. I en tot. I en tot, i en política també, perquè diré que les persones menys creatives de l'univers són els polítics. Es mullen, tenen una mena de vestit i d'allí no es belluguen. Aleshores, mira, una vegada, permetem, el Jordi Cabré, el darrer guanyador del Premi Sant Jordi, ens va convidar, el Manu Guix, l'Albert Guinovart, diversos escriptors, amb un conseller de Cultura, diré que bastant oblidable, que és el Santi Vila, no? Havíem de parlar de cultura. I escolta, el Santi Vila ens va confessar davant tots nosaltres que hi havia molta gent al Parlament i a Catalunya que no havia agafat un llibre a la seva vida. I ho va dir amb tanta contundència que me'l vaig creure. No parlem ja del Congrés dels Diputats de Madrid, deixem-ho estar. No. Recorda aquella famosa escena del Quixot, de la Laura, deixem-ho estar. Seguim. Bé, és cultura, al cap i a la fi. És cultura. No es pot viure sense agafar un llibre. No és vida, ja no cal escriure un llibre i plantar un arbre i tenir filles, llegir un llibre, ara potser podríem canviar aquesta frase, no? No cal escriure un llibre, senzillament, que de tots els que tenim tan mala literatura, llegir un llibre. És que un llibre és una experiència, Mònica, i a mi, en fi, em fa molta tristesa els infants, els joves. Jo he anat a algunes escoles i, de veritat, ahir estava a la Fundació Llorca de Sant Boi del Llobregat, i els nens i les nenes et reben realment, que és fantàstic, com si fos un futbolista. Alguns que els hi signis a la mà. L'altre dia un nen, que per sort era petit, s'aixeca la samarreta que li fes la signatura aquí sota el pit. Jordi, això és magnífic, és molt maco, no? A més, veus que et venen a cercar, vas en un poble, vaig anar-hi l'altre dia a prop de Lleida, i et venen a cercar de l'escola, no? Això amb nens, què passa quan tenen 11 i 12 anys? Que ja no és el mateix. Jo de vegades, Mònica, em trobo que vaig a alguna escola i parlo amb ells i no et diria que necessito pessigar-me per saber si sóc allí, però estan en un altre món, és a dir, estan en una nebulosa. No sé què passa d'11 a 13 anys que hi ha un daltabaix d'interès lector brutal i si els joves sabessin que llegint lligaríem millor. Jo, escolta, jo els meus amors a la meva primera esposa i a la meva segona parella actual, doncs la vaig conquerir sense cercar-ho a través de les paraules. Una persona que llegeix augmenta l'imaginari, augmenta el vocabulari, té un pensament crític que no existeix i és una persona molt més dolça de tracte, molt més tendra, molt més propera. Tens ganes de parlar perquè ets un llibre. Allò que has llegit, ho diu el Jaume Cabré, som el que llegim. El que passa que les tecnologies, Mònica, estan fent molt de mal. Són necessàries, són útils, però no hi ha una educació sobre l'abús. Escolta, Nicolas Carr té un llibre que es diu Què ha fet internet amb les nostres ments, amb els nostres cervells, del 2010, que explica ja unes esgarrifances, que dic, i ara què escriuria el 2019, no? A mi em preocupa molt l'impacte de la tecnologia que està arraconant el llibre. I això permet, i és una reflexió més profunda, ara s'estava anunciant un pla nacional de foment de la lectura pel 2030. El 2030? Sí, a l'Oriol Ponsatí de l'Institució de les Lletres Catalanes, dic 2030. I però si les professions d'aquí 10, 15, 20 anys que vindran, no sabem quines seran, els hàbits lectors que estan canviant contínuament, com hem de saber què passarà el 2030? Un pla de lector. La gent, Mònica, és molt trist i dir això. Els adolescents no ho volen llegir. No necessiten. Aleshores, per molts diners, el Santi Vila volia gastar 130 o 140 milions que no es van gastar. Per molts diners que tu et volies gastar en un pla de lector, perdona, no funcionarà. No funcionarà. Jo porto molt de temps lluitant i parlant amb un grup de professors de creativitat amb la intenció d'introduir el pensament creatiu i innovador, la creativitat a les aules, com una assignatura obligatòria per secundària. Tu no es pots obligar a llegir.
tu fer-lo, converteix-nos en persones creatives i aquestes persones et buscaran després al llibre, al teatre, que no van al teatre, al cinema, que sí que van una mica lligar, no? Pel·lícules de terror per agafar la companya, jo et protegeixo, deixa-m'ho estar, no? No llegeixen poesia, per tant, no els obligues a llegir, això ja ho deia el Daniel Pennac fa molts anys, com una novel·la, engresca'm els, i què passa? Una bona cita. Què passa? És a dir, no sé, que a vegades te n'adones que parles a un mur espès i primitiu que ningú no t'escolta. Costa molt. I és veritat, és aquesta, són aquest parell d'anys que després, si això no ho recuperes, ja està perdut. Eh? Però bé, bueno, d'escoltar adults... Jo crec que poden tornar alguns, però... És el que et dic, molts escriptors de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana o d'Escrivim, a la qual formo part, vas a escoles i dius, sí, sóc aquí, crec que sóc aquí, no? Perquè et miren, no fan preguntes, els altres porten fulls, fan preguntes. Una meravella, o sigui, veus una diversitat, un interès, unes ganes. Amb nois de 9, 10 anys, amb 2, 3 anys, hi ha un clec, que no sé d'on ve, que és un altre. Una pregunta, tu que vas tant a les escoles, que fas aquesta tasca que em sembla absolutament magnífica, que hi hauria d'haver més moviment en aquest sentit. Quan has tingut nens, de nois de 7, 8, 9 anys, has repetit amb ells amb 11 i amb 13? Has tingut aquesta experiència? Sí, amb llibres diferents, i és molt maco perquè em coneixen. Jo canvio una mica la introducció en la qual jo dic que tots som iguals, jo no sóc cap enviat dels déus primitius com a escriptor i que l'única diferència que tenen les persones que m'escolten amb mi mateix és l'edat. Cap altra diferència, tots tenim un mateix cervell, l'únic que l'han de fer servir. Per tant, si tu ja hi has anat i ells ja han viscut aquesta experiència, quan tenen aquest període d'adolescència, això ja els hi ha quedat. Si tu tornes, l'actitud ja no és... No. Ho perden igual? Ho perden igual. Ostres. Jo m'he trobat alumnes a la universitat que de sobte, després de 2 anys de tracte, tu del Jordi Folk, 2 anys després de tracte, de la Guerra dels Xiclets, el van llegir quan tenia 9 anys, per tant, necessitem una campanya de màrqueting perquè la marca, el nostre nom, no el recorda ningú. No se'n recorden. I encara que et coneguin, deuen fer una rialla, però jo crec que fins i tot sentir-se atret pel món de la literatura, de l'escriptura, o ser agraït davant d'un escriptor, com hi ha una colla de persones davant dels quals t'has de mantenir en una posició de castig pel damunt del bé i del mal, doncs es mostren més aviat reservats. No estem per damunt del bé i del mal. Els escriptors feu amb el bé i amb el mal el que voleu a dintre dels llibres. Bé, escolta'm, el que hem de fer és sacsejar el lector, emocionar-lo, fer-lo plorar. Mira, jo el Ningú és un zombi el vaig passar musical perquè en algunes escoles, nenes, curiosament no nens, sobretot també al final, quan se m'atensaven perquè he fet la signatura, Jordi, saps què m'has fet plorar? Jo pensava, bien! No perquè m'agrada fer plorar ningú, sinó perquè un llibre sense efectes especials ni sonors, que la força de la lletra sigui capaç d'emocionar-te, això és molt bonic. I va ser com vaig pensar, caramba, si són milers, són 10.000 llibres ja del Ningú és un zombi que corren com a lectura obligatòria per les escoles catalanes, ho podia passar als escenaris, aleshores l'emoció era màxima i de fet la setmana passada no. Fa dues, a Reus vam reunir 1.800 alumnes de 18 escoles catalanes a la Salle Reus i escolta'm, els havíem passat la partitura final, la diferència capital, de que tots som iguals, vinguis del nord, del sud, de l'est, de l'oest, i sentir-los cantar al final. La cançó final era de pell de gallina i dius, ha valgut la pena. L'esforç, la inversió, la feinada, un musical que es va estrenar a Reus, capital de la cultura catalana, i que ara corre per Catalunya i que fa molt temps. Clar, és el que jo deia, no? que hi ha llibres que no només s'han quedat en lletra. Mira, aquí tenim la portada de Ningú és un zombi, ara l'acabem de veure posada. Que no s'han quedat només amb la lletra, sinó que a més has fet els musicals. Sí. Amb Ningú és un zombi, si no m'equivoco, també vau estar a Igualada. Sí, vam començar a Reus, vam seguir per la mostra d'Igualada, hem anat a diverses poblacions. Saps què passa? Que un escriptor de la literatura no hi pot viure, Mònica. Per tant, una persona s'ha d'empescar maneres diverses de produir i obtenir resultats. El teatre no sé si és una bona opció. Jo quan vam arribar al Regina, que ara hi tornem, al Teatre Regina,
el 18 d'abril fins al maig del proper any, evidentment, vaig pensar, Jordi, tu ets una mica ruc. O sigui, no només et preocupes per vendre llibres, sinó que ara t'has de preocupar per vendre entrades. Noi, revisa-ho, no? Però mira, curiosament, Mònica, aquest any proper era el centenari del Jani Rodari. Mira, no ho estava pensant. Jo soc escriptor gràcies al Rodari, la Minoi, sí. Fantàstic, com molta més gent. I de sobte hem rebut un encàrrec intel·ligent i molt agraït de la secció de biblioteques de la Diputació de Barcelona i estic treballant amb quatre petits musicals, amb quatre. Sobre el Jani Rodari. Deies d'un i ara fas quatre. Imagina't, si no he après la lliçó, crec, el que passa que és com l'escriptura. Per què ho fas? Perquè ho necessito. Perquè necessito expressar-me, necessito emocionar-me i fer emocionar. Hi ha un proverbi hindú molt vell que diu, si vols veure les llàgrimes dels altres, primer ensenya les teves. No? Jo crec que escriure és donar-ho tot perquè el lector després ho recuperi quan està llegint. Alguna mare m'ha dit, Jordi, m'has fet plorar en aquesta escena. I he pensat, si en aquella escena això també hi ha plorat. I tu ho recullis. Quantes experiències, clar, quan necessites. Després jo crec que reculls molt. No econòmicament, segurament, no econòmicament. Però sí amb sí, pel gaudi dels nens. Sí. I... Escolta'm, tu estàs formant persones. Ara. Tu estàs formant lectors. Jo diria que l'escola... A veure, aquí tornem amb el tema de la creativitat, que moltes persones pensen que són treballs manuals. No. I que estan limitats a l'escola. Escolta, la creativitat està en el món de la medicina, el món de la política, de la sociologia, de la ciència natural, de les ciències socials, de qualsevol branca del saber humà, hi ha d'haver creativitat, perquè potser aquest coneixement es pot obrir d'una altra manera per percebre'l, no? Aleshores, jo crec que els escriptors som de vegades... Una vegada la Gemma Lienes, en un article de l'Avui del 2005, deia que som els invisibles. Sortim amb pocs mitjans de comunicació, per això t'agraeixo molt que m'hagis convidat i que segueixis convidant els escriptors, no? No existim. És allò que moltes persones adultes pensen, ah, esteu per nens. Ja se li passarà. Jo, un amic meu, que no he vist més, no per falta de voluntat, ja tenia com a 12, 14 llibres, i quan escriuràs una novel·la? I però si a part dels contes, jo en tinc ja 6 o 7. No, no, per adults. És que això he escrit, no és literatura, no? És a dir, hi ha un concepte de que la literatura infantil i juvenil és fàcil, i perdona, no. És molt difícil. És més complicada que la dels adults. Totalment. Perquè un adult ha de tornar a ser nen i posar-se en la posició d'un nen per saber com m'ha d'escriure. Jo vaig intentar, me'n recordo una vegada, de fer un conte. El volia regalar per uns amics, una cosa molt personal. No vaig ser capaç. Bé, és complicat, és sèrie, és picar pedra, sí. Eh? Ara ja no tinc temps, però és complicat. Però no és gens fàcil. No és però us admiro, perquè teniu aquesta capacitat. Però al cap i al fi, Mònica, tu t'has de recordar quan tenies tu 9 o 10 anys i anar cap en aquell moment i escriure amb una persona que eres amb els coneixements d'ara. És a dir, t'has de posar a l'alçada d'un infant. Jo estic escrivint la història d'un nen d'11 anys i intento recordar, tinc una fotografia de quan jo era petit, tenia aquella edat, dels meus companys. No construeixes personatges a través de persones vives reals, que podria ser-ho, però em torna a sentir infant i què pensaria, com seria un infant en aquell moment. No, no és tan difícil, però és posar-s'hi. Sí, sí, és posar-s'hi. I penso que fins i tot, ho crec fermament, és més important la literatura infantil i juvenil perquè és el que llegeixen les noves generacions, els que pugen, s'estan educant. Per tant, és importantíssim. No, i escolta'm, que de moment és l'única font de creativitat que tenen els infants, que si amplies el seu imaginari, el seu univers, els mitjans de comunicació, les pantalles, són planes. És a dir, jo crec, Mònica, sincerament, i això em capfica molt, ho he dit molt sovint, que els infants i els joves d'ara, i també molts adults, viuen en una sola dimensió, que és l'escrolling, que és la pantalla del telèfon. I et dic que a mi em preocupa molt el futur de la humanitat, així et dic, per diverses raons. Una, a mi m'agrada molult aquest senyor, el recomano molt aquest llibre, Nuk i Ordine, la utilitat de l'inútil, que parla de creativitat. I ell diu, qui segresta la cultura i l'educació, segresta el futur de la humanitat, que ja no serà humana.
I a mi em preocupa molt perquè la gent viu pendent del seu telèfon mòbil i no mira els 360 graus que el gira voltant, que l'envolten, que és precisament on hi ha les idees, on hi ha les possibilitats. Es tanquen en una única dimensió i això em preocupa molt. O les pantalles, no? Que un 56%, segons estadística telefònica, de nens d'11 anys ja tinguin telèfon, és preocupant, no? I aquí hauríem d'entrar també en el paper difícil del pare o dels pares, no? Que de vegades es sotmeten a l'esclavatge del fill, que perquè tots tenen un fill, un telèfon, perdona, doncs també l'han de tenir. Clar, evidentment. No és fàcil, eh? Jo no puc parlar amb el nom dels pares perquè tots tenim el nostre perquè i el nostre món, però caramba, de vegades no sé qui mana a casa. És una molt bona frase. Jo crec que molts pares pensen, qui realment mana? Les tecnologies? Sí, les tecnologies. Les tecnologies? I això vol dir que en el futur crec que no hi haurà tanta creativitat. Mira, em deixem posar-te un exemple. Sí, eh? Mira, qualsevol llibre, doncs va, jo t'agafo i t'hi accedeixo el noi de paper. Oh, i el noi de paper que sí. Mira, la teva nina. Mònica, si jo faig així, he llançat el llibre. O algú dirà, li ha caigut. No passa res. No, no, l'he llançat. Ah, s'ha enfadat. No passa res, ok? Ara bé, escolta'm, jo agafo el meu telèfon mòbil i de sobte faig així. Ah! Ah, un telèfon mòbil! Ha rebentat un telèfon mòbil! Escolta, un telèfon mòbil puc anar a comprar en mitja hora. Aquest llibre m'ha costat 30 anys de la meva vida. El Gabriel García Márquez en 100 anys de soledat. És insubstituïble. Això ho puc canviar en qualsevol moment. El llibre no. Quin valor té? Oh, ha trencat un mòbil. Sí, senyor. Quina estupidesa és aquesta. Doncs mira com m'has deixat a mi. Té molta més importància un llibre, que té un saber. És una baula d'una cadena de professionals, escolta'm, l'escriptor, el diagramador, el corrector, l'il·lustrador, el distribuïdor, el llibreter, que arriba al lector i li dona una experiència única. I té tres dimensions. Hi ha nens que fan així. Noi. Ho dius de debò? Sí, sí, i en fotografies tens problemes, no? És a dir, el món digital és com allò, la invasió dels lladres d'Ultracossos, una famosíssima pel·lícula, s'estan quedant amb nosaltres. I a mi em preocupa molt perquè el valor del llibre cada dia és més insignificant en comparació al valor de les nostres. Ai, sort que quan els llibres cauen no es trenquen les lletres. Evidentment, i no necessites bateria. Sí, però mira, mira. I el pots rellegir, i pots fer endavant i enrere. Això quedarà per la posteritat, eh? Em sembla fantàstic, no té la més importància. Ho vaig repetir també, el govern andorrà em va convidar per donar uns premis a Sant Julià de Lòria, amb dos o tres ministres, i hi havia unes noies que havien guanyat alguns dels premis literaris, i escolta, em vaig llançar el llibre, un parell de noies, se'ls va escapar una paraulota, però no repetien. Què has fet, aquest boig? Què ens ha passat? Què ens ha passat? Si la cultura, a més a més que la volen gratuïta, no té la validesa que té un telèfon mòbil. Clar, aquí hauríem d'anar a buscar l'arrel del problema. Escolta'm, parlem en plata. Escolta'm, els pressupostos de la Generalitat, el pressupost més important són 9.000 euros, 9.000 euros, 9 milions d'euros, per sanitat. Són molts. Dels 24, 9.000 milions d'euros. Dels 24.000, 25.000. 9.000 milions per sanitat. Ens volen vius. 260 de tortura. Ens volen rucs. No siguin els pressupostos. És a dir, els escriptors, els artistes, els actors que cobren 40-45 euros per un musical d'una hora i mitja, cantant, ballant, amb un text memoritzat, ens miren des de baix i vam dir, i nosaltres? És a dir, calen ajuts a la creació, i n'hi ha, la institució de les lletres catalanes fa una feina maca, no diria exemplar, a mi fa poc m'han donat un ajut a la creació per un nou llibre que són 4.000 euros, s'agraeix molt, i a més si has de fer entrevistes, has de bellugar per una documentació, però són 15 ajudes. Les conferències de la institució de les lletres catalanes que fas al territori català s'agraeixen molt, tant una mica més ben pagades que les escoles, però
Com és possible que la cultura d'aquest país tingui un pressupost de 200 milions? Que és el 0,7% del pressupost. El 0,7. I l'Oriol Ponsatí deia que gràcies al Pla Nacional de Lectura podíem pujar un 0,9. Què m'estàs dient? Perdona, amb tot el respecte, eh? Un 0,9. Alguns consellers de cultura parlen i pensen d'un 2% com a xifra òptima. Poseu-hi un 4%, que era el que deia el Jordi Carré. No, un 4% i tindrem recursos per tots i per donar ales als creadors. Escolta'm, Premi Proa fa un parell de setmanes, 64 originals. Un guanyador, el Premi Arrel de novel·la, 650 novel·les. El Planeta, 480 novel·les presentades. Tu saps les persones que moriran amb la frustració de que mai no van poder publicar el seu llibre? I de segur que hi ha llibres bons. Molt. N'estic segura. Per tant, no hi ha en aquesta societat ganes de donar suport a la creació. Encara que hi hagi uns plans d'ajuda que s'agraeixen, però són insuficients. Són insuficients, sí que hi són, però no arriben a tots. I d'això es queixa... Bueno, és un tema que ara surt aquí, però que ha sortit altres vegades. I que és complicat. Però clar, és el que diem després. Qui ho diu, qui ho explica, qui es queixa, qui alça el dit per dir necessitem molt més, però sí, necessitem molt més. Si hem de continuar construint, creixent en aquesta terra, necessitem molt més. A més, la dignitat humana passa per la cultura i l'educació, amb tot el respecte, no per les matemàtiques. Jo em sento molt content amb els meus companys de les associacions d'escriptors quan anem a fer animació lectora. No és anar a obligar a llegir, sinó, escolta'm, dins d'aquest llibre hi ha tot aquest univers que serà teu en el moment que tu tinguis. No? Fonamental, enriquir la mentalitat dels infants que estan molt dispersos amb mil i una coses. Escolteu, estem en un moment en què un noi o una noia, adolescent, pot estar amb els seus pares mirant la tele, pot estar contestant un WhatsApp, pot potser tenir els auriculars posats, eh? I al cap de la fi pot estar enviant un e-mail. Pot fer 5 coses a la vegada. Amb l'altra cosa, ara això ens porta a replantejar-nos el paper de l'educació i el món de l'escola. El món de l'escola on hi ha un professor que durant una hora dona una xerrada o una conferència del seu tema. Tu saps que és impossible que aquella persona durant una hora t'estigui escoltant quan s'ha sabut que 20 minuts són els minuts màxims d'atenció d'una persona, aleshores, i com és que encara l'escola, eh? Ara ens desviem una mica del tema de la cultura, però com és que a l'escola encara hi ha exàmens quan això és de l'època napoleònica? O sigui, tot ha evolucionat, menys el sistema educatiu. És a dir, hi ha tants fronts per lluitar que hi ha un moment que un es sent sense armes. Què hem de fer, Mònica? És un tema molt perillós, el de l'educació i el de la cultura. I són, precisament, educació i cultura, dos departaments que mai no s'han posat d'acord. Jo tinc molt bona amistat amb la Laura Borràs, que quan era directora de la institució, i ella en una reunió em deia és que ens hem de posar d'acord, cultura i ensenyament, per treballar plegats. I aquí ens trobem, i no parlaré de ningú, amb uns egos enormes de polítics, que moltes vegades el que no fan és prendre decisions, perquè significa potser perdre vots. Mullar-se. Això que has dit, mullar-se. Escolta, hi ha una tècnica de cultura amiga meva, de, no diré de quin municipi, però que ha conegut molts polítics. I jo m'enfado molt amb els polítics, perquè això no fan res. Escalfen la cadira. Escolta, hi ha gent meravellosa que treballa molt, eh? Però hi ha gent que no deu tots, passar... Però no tots, però n'hi ha. Clar. I els que no treballen, ho tiren enrere. I a més, parlen amb un escàs coneixement. Jo sóc així de xalabrat. Jo no deixaria que cap persona tingués un càrrec públic que no passés abans un examen de cultura general. De cultura general. Perquè amb la cultura hi ha la dignitat i el coneixement. És a dir, no parlem de cap partit polític, de les dretes, que dius, però com parlen? Què diuen? És a dir, quin mal són? Per sort, la vida els col·loca molts al seu lloc. No? Tard o d'hora, però... Però els col·loca. Els col·loca. Els col·loca. Jo penso que hem de continuar fent tu el que fas, absolutament. No t'aturis, perquè vas deixant granets de sorra, bueno, ja tens mig oceà muntat. Sí, però insisteixo, Mònica, si pogués tornar ara a tenir 20 anys, jo em pregunto si jo, sabent com està la situació econòmica, voldria ser escriptor. Jo ho necessito. Però jo, Mònica, jo et confesso una cosa, jo he trucat a amics meus, companys, jo em puc considerar, perdona, eh? I a les persones a les quals jo he trucat per telèfon abans d'aquesta entrevista, som tots.
Vas a dir que anem a moltes escoles, fem 50 o 60 conferències, anem publicant llibres, anem traient, guanyant concursos. Escolta'm, sumant, parlem-ne, sumant els drets d'autor dels llibres, que és el 10%, sumant les conferències, els escriptors catalans, més enllà d'un sou mensual de 700 euros, no el té ningú. Per tant, vull ser escriptor, necessito ser escriptor, ho vull, però no ho sé. Ho deixem a l'aire? Deixem-ho, deixem-ho. Necessito ser escriptor, però ho vull? Jo crec que és una pregunta que deixa una reflexió a molts, perquè tenim molts escriptors. Sí. I el mateix podríem fer, vull ser pintor, vull ser terrissaire, tinc un amic magnífic de Miravet que ha hagut de deixar la seva terrissa, el seu atelier, el seu taller, per anar-se'n a la central nuclear de Vandellòs a treballar, perquè no podia viure. Si el país i la gent del país no dona suport als creadors, que són els que tenim idees, plega, eh? Plega. Quin país ens quedarà, si no? Doncs mira, hi ha més respecte per la cultura cap a Finlàndia, cap a Dinamarca, cap a Suècia, on els escriptors tenen una altra consideració, que els escriptors sí poden viure del seu talent. No. Perquè és un país petit. Escolta'm, un escriptor, un Premi Sant Jordi, pot vendre 20.000 exemplars. Són 2 euros per llibre. Són 40.000 euros, no està malament. Podrà viure 2 anys, 3 anys. Haurà de tenir un altre llibre que potser no tindrà un premi o no es vendrà tant. És complexa. És molt complexa. Donaria per unes quantes... Escriure és una necessitat. Per si unes no, quantes entrevistes. Si no... Se'ns està passant el temps volant. Jo ja ho sabia. Jo encara estic impactada del mòbil, sort que no es trenquen les lletres. No. Però m'agrada, m'agrada, m'agrada molt. Tot és discutible, eh? No tinc la veritat absoluta, no en tinc cap de veritat. No. El que passa que... Però tens les teves idees. I ho fas amb passió i perquè estimes la llengua, estimes les lletres, sempre. I amb respecte cap a que vol dir, evidentment, un sentiment. Sempre. Sentiment positiu de tolerància cap a l'altra cosa que molta gent no té. No? Per tant, jo puc tenir una idea i de tant té una altra, potser arribarà un punt en el que ens trobarem. Diàleg. Diàleg. D'això se'n diu diàleg. Diàleg. Jo no vull deixar de parlar, perquè sé que és la teva nina. Ens has portat... Sí, ens has portat... Ostres, no, mira, no en parlem d'escoles creatives, Mònica, un llibre necessari, parlant d'educació, és a dir, si algú vol anar més enllà, és que la deixa Ken Robinson. M'ha agradat molt amb Noi de paper, és la meva nina, vaig estar 30 anys per escriure aquest llibre. És una meravella. En Ningú és un zombi, que has fet el musical, que això també ho poden trobar a les xarxes. Un llibre de poesia que m'agrada molt, primera de poeta. Llegeixo un fragment molt breu que diu: ya no respiramos lento, ya no nos sentamos frente al mar sin esta necesidad de decírselo a alguien. Lo queremos todo ya y aquí, aunque ya y aquí quiera decir mar y de perfil. Nos contamos cosas a través de pantallas heladas y temblamos más con una batería baja que con un susurro en la nuca. Si nos tropezamos, agarramos más fuerte el móvil que la mano del de al lado. És molt trist, però m'agrada molt el programa que estem fent ara. S'ha de dir, Mònica, s'ha de dir, escolta'm. A mi m'ha sacseja. Bé. Ja comencem bé. Jo crec que l'Enric, que està a l'altra banda de pantalla, també. I espero que la resta d'espectadors, jo n'estic ben segura. I estic esperant, mira què et dic. Quan acabo els programes m'agrada perquè molts d'ells m'envien fotografies o fan comentaris. I després, si no poden mirar-t'ho, t'ho diuen: no me l'he pogut mirar, però me'l miraré després del programa, perquè queda al canal de YouTube. I la veritat és que avui estic esperant els comentaris, perquè estic segura que estaran gaudint moltíssim. Sempre dic des d'humilitat, des de la discreció, però amb la convicció que sóc un home informat i que no parlo a la babala. Absolutament, tens un currículum i un bagatge. No sé si currículum, però m'interessa molt el futur d'aquest país, i el futur d'aquest país els creadors hem d'ocupar un lloc molt important. Bueno, tot poden buscar també totes les teves obres i tot el que has fet, informar-se, perquè si els interessen conferències, tallers, el que sigui, doncs sempre poden trobar a la teva web. Què dius del Noi de paper? 30 anys, Mònica, 30 anys. El meu fill en té 30 i en tenia 2 quan un dia, un 31 de desembre, jo tenia una petita agència de publicitària a Reus. El meu fill em diu: adéu, papa, paperet, aquelles músiques, cacofonies que tenen els nens. I en aquell moment va aturar la porta, anava amb una peça de pijama a baix, no? Allò que té
diguéssim, la del Peter Pan. Doncs, i sabia que m'anava a dir, diu, papa, per què no escrius un conte d'un papa de paper? I de fet, va donar la idea, que és la de l'Aleix, 7 anys després vaig fer un conte de 10 fulls, vaig pensar que jo matava aquella història, el 2007 hi eren 300 pàgines, el 2015 vaig començar a reduir perquè hi havia moltes descripcions, i ara fa doncs, un any vaig dir, escolta'm, Jordi, deixa el que vulgui, no? Me'l vaig revisar, el vaig enviar amb pseudònim en un concurs i va ser molt emotiu guanyar-lo perquè jo estava absolutament convençut que aquest llibre mai no sortiria a la llum pública perquè sou molt exigent, era el meu primer gran testament vital i perquè alguna editorial s'havia ofert a publicar-lo però eliminant tota una sèrie de referències històriques, geogràfiques, musicals. Hi ha un ocell de paper que és la veu de la consciència homenatjat al Pinocchio, no? Al Buratino, i aquest ocell de paper parla molt, en tot cas, en una altra part de pla, no? I això es molestava. Qui vulgui anar més enllà, qui vulgui tenir més cultura, més sensibilitat, ja llegirà els testimonis de l'ocell de paper. Però la història és aquesta i no la vull tocar. Soc obert a fer algun tipus de modificació, però no d'aquesta manera. I a mi el noi de paper, estic molt content, molt content. Jo diria que tots els llibres estic content, però d'aquest, com m'ha gustat tantíssim, és la meva nina dels meus ulls. No? I la gent que llegeix està molt contenta perquè és un infant que neix de paper i que a través de la papiroflèxia doncs, podrà convertir-se en un ocell, podrà ser un vaixell també, i aviat un circ l'haurà interessat en prendre-li la vida a aquest infant i aleshores desapareixerà del llibre i del món, no? I el seu amic, l'ocell de paper, un gran cant d'amistat, el cercarà per tot món. Per tot el món. I de fet passa a Praga, la ciutat dels contes de fades, se'n va a Kazakhstan, una antiga república soviètica, passa a Nova York, a Rio de Janeiro, és un llibre molt universal i jo espero de veritat que un dia es pugui llegir més idiomes i si els déus de l'Olim volen, un dia es converteixi en un film, sempre fent volar coloms, dic, és la pel·lícula pel Tim Burton. Ja per què no somies de franc? I qui sap, tu dius que somies, però jo ho veig, eh? Tu dius que somies, i en tot el que has fet, jo no tinc cap dubte. Premi Ramon Muntaner 2018, que és el que li ha donat la vida. Sí. Bueno, la vida pública, perquè vida, la vida ja li vas donar tu. La vida pública. Sí, però tots els escriptors volem que els nostres llibres volin, arriben a les llibreries, arriben als lectors, no? Pensa que si al nostre país cada any surten 7.000 llibres, doncs és molt difícil crear l'atenció. Però el moment que posem, diguem-ne, el caldo de cultivo que diuen els doctors i els científics a fer un país més creatiu, la lectura anirà més enllà. Però necessitem persones més creatives, que necessitin el llibre per alimentar-se. Veus per què no et pots aturar? No, no penso pas aturar. Estic escrivint un altre llibre meravellós, molt emotiu. Fa un parell de dies, Mònica, no puc explicar de què va el llibre perquè el vull enviar a un concurs i qui sap qui veu aquest programa i un dia pugui encaixar. Silenci, silenci. Però fa un parell de dies jo, la meva parella em va trobar amb sentir música dels Pins de Roma, d'Otorino Respighi, perquè era un tema de natura, plorant damunt del paper, molt emocionat, perquè estava escrivint l'escena 5 d'aquest llibre, no? Una escena per la qual he hagut de viatjar buscant un bosc determinat, que per mi havia de ser unes característiques determinades, perquè es produís una mena d'epifania, no? Però t'enriqueix molt escriure, et fa molt feliç, és una descàrrega d'adrenalina extraordinària i caramba, si tu poguessis passar aquesta experiència a les altres persones, com a escriptors i escriptores i com a lectors i lectores, uau, hauríem salvat no la humanitat, però hauríem fet un pas gegant a la història de l'home. No? Descobrir que això és el millor medicament per l'ànima que tenim. Hi ha gent que encara no ho veu. No sé, com a mínim que mirin aquest programa, perquè jo crec que si no estàvem convençuts ens has acabat de convèncer tots. Jordi. No, Mònica, un plaer venir aquí i endavant, felicitats pel programa, a volar, a llegir, a estimar les lletres, a fer-les estimar i sempre, sempre somiar. Parlem de literatura juvenil, del noi de paper
de les escoles i jo crec que podríem acabar el programa amb dues Digue'm. Fotografies. Veiem. Són teves, eh? Me les has fet tu i les vull veure perquè penso que van molt a tomb tu perquè hem parlat aquesta Perfecte. Tarda. Perfecte, a mi. A veure... Havies anat a la Salle, a l'escola, no? De la Salle Reus, sí. Els coneguen tots i els noms de tots. Molt content, una fotografia que em recordo quan tenia 12-13 anys. Vaig tenir professors molt bons, jo crec que els professors són fonamentals. L'Herminio García, que em va construir un univers imaginari, el Ramon Oteo, el José María Ricarte. Te'n recordes dels professors que t'han animat, que t'han enlairat Anant i t'han dit, voler és poder, tu pots. Això és el que diuen els bons professors. I tenim una altra, l'última que veurem. Ui, aquest té 7 anys. El noi de paper. 7 anys, en efecte. Aquest és els principis del noi de paper. En efecte, sí? Del pare del noi de paper. Tot del cas, pare del noi de paper, però sí, sí senyor. Estava però sí, estava 7-8 anys. Et diré que el decorat és fals, el quadre no hi era, el paper pintat tampoc, em van posar un llibre que no era meu i la camisa me la van abotonar fins dalt, dius, noi, però tens la mateixa mirada d'inquiet, de curiós i aquesta passió per viure i per viure en les lletres. Jo, en tot cas, a aquest nen i a tots els nens els diria llegiu més encara, llegiu fins a cansar-vos. L'escolteu, eh? Llegiu i no us atureu. És meravellós, és apassionant, és viure 70 vegades 7 i llegir. Moltes gràcies. Però moltíssimes gràcies. No, pa, és meu. Pel programa d'avui. Recollireu les andròmines, sí. Perquè són andròmines. No, eh? Ja les llançarem, no? Perquè si tenim llibres no cal recollir-les. Sí? Vinga, almenys he après alguna cosa avui. Sí. Moltíssimes gràcies. I vosaltres, espero que hàgiu gaudit de tota aquesta passió, com ho he fet jo, com ho hem fet els que ens acompanyen avui també aquí darrere la càmera, i us esperem la propera setmana, sempre som en cultura. Amb vosaltres, compartint-la. Fins aviat. Sí.